La Fundació Mercè Fontanilles estrena nova pàgina web aquest 2021. A la nova web trobaràs tota la informació que necessites d'una manera més intuïtiva. En el menú principal hi ha les pestanyes més importants, com ara què fa la Fundació, els serveis que oferim, els col·lectius que atenem, notícies actuals, el contacte i com col·laborar. A la Fundació oferim diversos serveis a tot el territori de Catalunya, residencials, tècnics especialitzats i d'orientació, formació i ocupació. Atenem diversos col·lectius: infants, adolescents, joves i persones adultes amb necessitats específiques. Donem suport a la inclusió laboral, oferint solucions adaptades a les empreses, formació a mida, seguiment en la selecció i plans d'incorporació. Recorda inscriure't al butlletí per no perdre cap novetat durant l'any. La pàgina web ja es troba disponible a mercefontanilles.org. Anima't a visitar-la!